Entre les activitats d'este mes de maig organitzades per la Regidoria de la Dona, s'ha fet una excursió cultural a Madrid. Cap a una seixantena de dones s'han pujat a l'autobús per assistir al Teatre Coliseum. L'obra escollida és el musical Hoy no me puedo levantar. Un homenatge al grup Mecano que només es pot veure a Madrid i que tenien ganes d'assistir. L'any passat, la Regidoria de la Dona organitzava una excursió cultural per assistir a la representació del Rei León a Madrid i esta vegada s'ha triat este musical d'èxit.